Què tal, com estan? L'entrevista d'avui, en contra del que podria semblar pel calendari polític, no té res a veure amb els últims esdeveniments, sinó que té a veure amb una llavor que es planta avui d'un futur, d'un sector de l'economia que és d'enorme valor afegit i al mateix temps d'una enorme popularitat perquè s'adreça a un servei bàsic com és el de la telefonia. Senyores i senyors, avui neix una empresa de telefonia mòbil catalana. Parlem Telecom. I ens acompanya per parlar-ne el seu conseller delegat i president Ernest Pérez Mas. Senyor Pérez Mas, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vostè per convidar-me. Això que diem és literalment així. Comença avui els serveis de Parlem Telecom? Avui comença, perquè aquest vespre començarem a donar servei a Parlem Telecom. De fet, els serveis ja funcionen, però els tenim congelats. Però aquest vespre, a partir de les 8-9 del vespre, engegarem la web perquè tothom qui vulgui se'n pugui començar a fer client. Hi ha algun acte previst per fer la primera trucada? Sí, tenim un acte previst amb un senyor que em sembla que és molt rellevant, primer perquè és l'alcalde de la nostra ciutat i segon perquè, a més, doncs, és el president de la Mobile World Capital. Senyor Pérez Mas, parlem abans de res de com hem arribat fins aquí. Com és que se li ha acudit a impulsar una empresa de telefonia? Quantes empreses de telefonia hi ha a l'abast d'un ciutadà català? 41. 41? 41. De telefonia en mòbil. De telefonia en global n'hi ha unes 800 d'inscrites, però amb serveis globals de telefonia mòbil, fixa, etc. complets, n'hi haurà unes 41, més o menys. I quina és la raonabilitat econòmica de ficar-se en un negoci on hi ha 41 competidors? Doncs la raonabilitat econòmica no és gaire clara, perquè és un mercat que, a més, està en declivi, és a dir, hi ha menys línies mòbils cada any, els preus van a la baixa, per tant és un mercat saturat, hi ha una cobertura més del 115% de línies respecte al nombre de població absoluta, per tant si agafem la població real, que són usuàries que són de més de 14 anys, doncs encara això ho ultrapassen molt. Per tant, diguéssim que la realitat econòmica aparent no hi és. Llavors? Exacte, aquesta és la pregunta, no? Tot això neix arran de... Jo soc enginyer de telecomunicacions, i fins no fa gaire doncs, també tenia una companyia amb uns socis italians d'intercanvi de tràfic internacional i concretament el 12 de setembre del 2012 vaig anar a una fira a Madrid. L'11 de setembre va ser la primera d'aquestes grans manifestacions i demostracions que la gent fa al carrer respecte al sentiment català i la voluntat d'esdevenir un estat, i vaig trobar primer una ciutat autista que ignorava el que passava aquí. D'això estem parlant de fa tot just 2 anys. Si vostè va anar a Madrid i no li donaven cap importància al que havia passat l'11 de setembre a Barcelona. Ho ignoraven, cap comentari. I d'altra banda d'aquesta fira vaig veure que hi havia en aquell moment 37 companyies de telefonia mòbil i unes quantes més de fixa, i em vaig adonar d'una cosa, que cap no era catalana. I per tant vaig dir, no hi ha cap companyia catalana generalista que doni servei de telefonia mòbil, fixa i accés de banda ampla, i quan habitualment els catalans som el 20% de tot, i que això potser que en fem alguna. I en l'AVE de tornada, aquell mateix 13 de setembre, quan tornàvem al tren, el vaig començar a escriure el pla de negoci. Quin sentit té que una operadora sigui catalana? Vull dir, quin valor afegit m'aporta a mi? Serà més barata? Serà millor el servei? M'oferirà, a més, connexions per internet o el típic pack de la telefonia fixa més a internet, més al mòbil? Nosaltres oferirem 3 coses. La nostra companyia està fundada en 3 valors, que són la catalanitat, la innovació i la proximitat. Amb aquesta pregunta barregem una mica tot plegat. Però entengui'm, jo vull que el telèfon mòbil tingui cobertura, no se'm talli, sigui el més barat possible, que sigui català, em pot estar molt bé, però aparentment jo el que vull és un bon producte. Correcte. És a dir, el producte de telefonia mòbil, nosaltres d'entrada tindrem telefonia mòbil i per empreses, telefonia fixa, centraletes virtuals i serveis d'accés de banda ampla, ADSL i fibra. I per usuari final tindrem tots aquests serveis d'aquí pocs mesos, durant el primer trimestre de l'any vinent. I a més hi afegirem, potser durant el primer trimestre o començaments del segon trimestre l'any que ve, la possibilitat de veure continguts, és a dir, televisió a la carta i vídeo. Per tant, esdevindrem un operador complet amb el que en diem dintre l'argot nostre Quad Play, un proveïdor de telecomunicacions que dona telefonia mòbil, fixa, serveis de banda ampla de dades i a més hi ha audiovisual. Per tant, el nostre producte serà complet en tots aquests sentits. Des del punt de vista més de preu, el nostre producte serà un producte més barat que el de la competència, més barat que el de les 3 grans competidors. Intentarem que estigui entre el 10, o està a dia d'avui, perquè sap que els preus aquí canvien tot sovint, però a dia d'avui estem entre un 10 i un 20% per sota dels grans. Com ho fa, això?
Doncs nosaltres som el que en diuen en anglès una link company, és a dir, una companyia molt lleugera, amb uns costos interns molt barats, no tenim grans comitès, decidim ràpidament i no paguem grans sous a expolítics o assessors de prestigi, no subvencionem grans esports com el futbol, la Fórmula 1 o el tennis, i per tant ens centrem a donar el servei de la manera, adquirir-lo de la manera més barata possible i subministrar-lo al client final de la manera més barata possible amb una estructura molt lleugera. On pagaran els impostos? Nosaltres paguem els impostos aquí. Paguem els impostos aquí, tant els impostos normals que paguen qualsevol companyia, com aquest impost especial que ara s'està debatent avui al Parlament de Catalunya, que sembla que aprovaran, de les telecomunicacions. Quants llocs de treball podrà crear? Nosaltres crearem d'entrada, tenim uns 20 llocs de treball, al decurs de l'any 2015 arribarem fins a uns 125 aproximadament directes. Però la nostra idea és esdevenir una companyia, si anem a la pregunta que era la catalanitat, no? Què significa? Parla que siguem una companyia completa, sí, amb uns preus una mica més barats que la competència i amb uns serveis innovadors, que si vol després en parlem. Nosaltres som una companyia catalana des del punt de vista de ser una companyia contributiva. I jo crec que això és molt rellevant. És a dir, Catalunya, que és el 20% de moltes coses, com us deia abans, en canvi, en el mercat de les telecomunicacions no representa gairebé res. És a dir, els catalans paguem cada any en telecomunicacions, el mercat global, els operadors, representa uns 4.850 milions d'euros. No hi ha cap companyia catalana. 4.850 milions d'euros. Són dades del 2012 de l'IDESCAT. Que se'n van a Telefònica o se'n van a... Se'n van a companyies que cotitzen a l'IBEX 35 o a les borses internacionals o a l'Eurostox, per entendre'ns, molt majoritàriament, no? Aquests impostos doncs, no es paguen aquí i els llocs de treball que es generen són inferiors al que suposa la càrrega econòmica que se'n treu. Per tant, des del punt de vista de Catalunya, per a aquestes companyies és un mercat extractiu, on tu vas, vens un producte i n'extreus una sèrie de beneficis que t'emportes allà on sigui. En el nostre cas, per crear una companyia aquí, serà una companyia contributiva. Per tant, els llocs de treball que crearem aquí seran importants. Però no només això, és molt important que Barcelona, que és la capital del mòbil durant 4 dies l'any, que hi ha d'haver un congrés en el qual venen els principals líders de les companyies de telefonia mòbil, tinguem més una companyia que pugui esdevenir el pal de paller a través del qual les companyies d'aquest entorn que desenvolupen solucions per la mobilitat i que les venen arreu del món, doncs tinguin una companyia de referència en la qual puguin anar a provar les solucions, a testejar, fer espais de coworking, fer espais d'incubadores i, per tant, contribueixi a revitalitzar aquest ecosistema que ja existeix de petites empreses, però que convindria que tinguessin un operador al qual fos el seu eix central i tingués una relació molt fluida per provar les innovacions. Això és el que vostè entén per catalanitat? Correcte, una catalanitat contributiva. Perquè pel que fa als serveis, poc o molt seran els mateixos que ja tenim en altres companyies? Els serveis seran els mateixos, però la manera de prestar-los serà diferent. Per què? En què? Aquí és on entrem en l'eix de la innovació, no? És a dir, com deia abans, catalanitat, proximitat, innovació. La innovació vol dir que nosaltres tractarem el client d'una manera donant serveis que es donen a altres llocs del món o que la nostra mateixa companyia ha desenvolupat i estem produint amb altres companyies d'arreu del món, o serveis que es donen a altres operadors de telecomunicacions, els podrem aquí. Per exemple, els nostres serveis, nosaltres naixem com una companyia, com a operador del segle XXI, en diem app-centric, centrat en el client i centrat en apps. Per tant, la relació entre el client i nosaltres ha de ser molt fluida i ha d'estar basada en l'ús de les noves tecnologies per relacionar-nos. Per exemple, l'app nostra tindrà una capacitat de veure el consum de cada trucada, amb la identificació de la persona que has trucat, la seva fotos i lligada amb els contactes de la teva pròpia agenda. A més, col·locarem el telèfon al núvol. Col·locar el telèfon al núvol vol dir que l'app que jo faig servir, la puc fer servir des de qualsevol dispositiu i tinc els mateixos serveis que tindria el telèfon. Per tant, si et cau el telèfon, el perds, te'l prenen, qualsevol cosa, està al núvol. Per tant, puc agafar qualsevol telèfon, descarregar-hi l'app, entrar-hi el meu password i contrasenya, tinc els meus contactes, les últimes trucades, la bústia, etc. A més, tenim una bústia de veu molt innovadora. Una bústia de veu que és visual. Habitualment els missatges de bústia t'arriben amb un SMS que et diu llame o truqui al 123, no? Vostè marca i l'escolta. Nosaltres tenim una llista de missatges que t'arriben amb un push-up, amb una notificació tipus WhatsApp, per entendre'ns. Aquesta notificació podràs veure tots els missatges esglaonats, passar-los endavant, endarrere, clicar-los, escoltar-los, reenviar-los per e-mail a les persones que vulguis, personalitzar la salutació. Jo li podia haver deixat ara que he vingut en moto, senyor Bassas, estic arribant, arribaré a l'hora, no pateixi, doncs li hauria pogut deixar aquest missatge gravat, si vostè m'hagués trucat, doncs això hauria arribat a les seves oïdes. Puc deixar els missatges d'acord també amb horari, segons l'horari en què truquin. Tindrem un segon número virtual al telèfon, per tant el telèfon tindrà el número propi de la SIM, el que vostè té publicat habitualment, i vostè podrà fer un segon número
que vulgui. Per quan no vulgui que l'altre sàpiga que té un altre número. Vostè agafa un número personal, un número per feina i marcar regles. Doncs de 9 a 2 sona aquest telèfon i si sona fora aquest horari, doncs se'n va a la bústia de veu o el desvio amb un altre número. I innovacions també de posar clients de veu sobre IP natius. Per tant, això vol dir abaratir molt les trucades i poder trucar a través de wifi, sobretot quan la gent se'n va a l'estranger. És a dir, trucar des dels Estats Units, on vostè ha viscut, per exemple, on qualsevol hotel fa el wifi, tindrà les trucades, i que quan vostè li truqui o no vostè truqui, es vegi el seu número de telèfon local, el telèfon local de Parlem. Per tant, aquesta sèrie d'innovacions són les que volem contribuir a posar damunt la taula, com li deia abans, a un preu més barat i això amb una catalanitat contributiva. Qui són els inversors de Parlem Telecom? Doncs la companyia en aquests moments, jo en soc el seu president i conseller delegat i soc un dels accionistes principals. Hi ha una companyia que és una companyia catalana que desenvolupa bastantes d'aquestes solucions que dèiem i que les està venent als operadors més grans del món, doncs Amèrica Mòbil, KPN, Telefònica, a diversos operadors del món, que és FONYU. FONYU és una companyia catalana fundada el 2007, que està al 22@, que té una altra bona participació. I després tenim la col·laboració de dos socis més. Un és el fons d'inversió de capital risc d'Ona Capital. Ona Capital és un fons d'inversió fundat per dues famílies, que és la família Font i la família Grandell. Són els fundadors del Bon Preu Esclat, i la família Grandell eren els propietaris d'una fundició Dúctil Benito, que feien tapes de claveguera i coses d'aquestes. I per últim tenim un soci, diguéssim, industrial tecnològic, que és una companyia que es diu MásMòbil, a través d'un inversor de capital risc que es diu Inverradi, que és català, i MásMòbil ens dona el know-how del negoci des del primer dia, és a dir, els processos, la facultat de funcionar, etc. I a més ens ha facilitat o ens ha accelerat la sortida al mercat, perquè és un procés que hauria trigat uns quants mesos més, i a través de la seva col·laboració podem accelerar la sortida al mercat. Quina inversió han hagut de fer? Doncs fins ara hem invertit al voltant de 4,2 milions d'euros, per ser precisos. Ara, el mes que ve, és a dir, necessitem llançar, arribar a un cert nombre de clients i aleshores demostrar que realment som capaços els catalans de fer una companyia de telecomunicacions, i en aquell moment tenim ja garantida una ampliació de capital d'1 milió d'euros dels accionistes existents. I després, que ara l'any vinent, necessitarem probablement a mitjans d'any al voltant d'uns 2,5 milions d'euros més per fer dues coses. Una que és per al creixement de la companyia des del punt de vista d'accions de màrqueting i captació de clients, i la segona cosa seria per començar a desplegar algun tipus d'infraestructures que ens permeten arribar a casa del client d'una manera més barata i més assequible. Quins són els objectius? Els pot quantificar pel que fa, per exemple, a la captació de clients? Sí, el nostre objectiu seria arribar aquest primer mes a fer-ne 7.000. 7.000, el mes de desembre, i creiem que no és una cosa fàcil. És una cosa fàcil. Encara que hi hagi 700.000 catalans que cada any canviïn de telefonia mòbil, a fer-ne 7.000 tot d'una és un repte. El decurs del 2015 volem acabar-lo amb uns 100.000 clients, i el nostre pla de negoci, el que hem pres dels inversors i que és el que ens han aprovat i han fet confiança, doncs suposaria arribar al 5è any, el 2018 concretament, arribar a tindre el 6% de quota de mercat, que és el que ens situaria en la quarta operadora d'aquest país. Hi ha algun partit polític darrere de vostès? No hi ha ni cap partit polític, ni cap institució pública. És una companyia privada amb capital privat. Ha començat a tenir ja algun feedback de les companyies competidores sobre la seva aparició? No. És a dir, nosaltres l'únic que tenim és, que abans no l'he comentat, la xarxa que fem servir per sortir, la xarxa cobertura, telefonia mòbil, és la d'Orange. La d'accés físic serà un trencaclosques amb diferents peces que anem muntant, i nosaltres donem el servei i muntem la infraestructura que hi ha al darrere, perquè creiem que la infraestructura avui en dia està construïda, no? Hi ha molts quilòmetres de fibra òptica col·locats pels carrers i hi ha rases fetes, per tant, el client final, qui li porta el cable tant li fa, no? L'important és el servei que hi haurà, com es prestarà, la transparència amb els preus, la capacitat de posar continguts audiovisuals de més pensats. Algun dia potser estàvem pensant ahir de crear una pròpia sistema de televisió o d'imatges per dir, què és el que ens interessa com a catalans col·locar dintre de Parlem TV, no? O potser li direm veiem o mirem, no ho sé, no? Però estem començant a inventar coses d'aquestes, i per tant el servei que fem ara és fem servir la xarxa d'Orange com a mòbil, i els d'Orange estan encantats, evidentment. Vostès se sumen a la tendència en el branding polític de Podem o Podemos, guanyem, durant Lleida en construïm, ara vostès en Parlem.
Jo diria a l'inrevés. Aquesta marca la vaig registrar jo personalment el novembre del 2012. Per tant, digui'm visionari, però en qualsevol cas jo diria que són els altres qui han agafat una mica la nostra tendència. Hi havia allò de la caixa Parlem. Allò era un eslògan comercial que és un genèric. No? Parlem Telecom. A partir de demà, qui vulgui donar-se d'alta en el servei, què ha de fer? Doncs ha de visitar la nostra web, a parlem.com, a partir de demà. Alternativament, a partir del divendres 5 de desembre, en 16 supermercats Esclats, o hipermercats Esclats, i 12 supermercats Bon Preu a la ciutat de Barcelona estarà disponible, com si fóssim allò, quan vas a comprar al supermercat al costat de les piles i els xiclets, doncs trobaràs una caixeta que posa Parlem, número 9 o número de portabilitat. Volem facilitar l'accés, també volem innovar amb la manera com donem els serveis, i a partir de la segona setmana de desembre una cadena de distribució catalana també es farà càrrec de la distribució del producte. Fent tot això, vostè pateix molt o disfruta? A mi m'encanta. Dormo poc. Però dorm poc per nervis o perquè té la falera de llevar-se i posar-se a treballar? No, dormo poc perquè tinc feina i perquè passen moltes coses constantment cada dia, llavors, però és molt estimulant, de debò, no... Hi ha gent que m'ho pregunta, no estàs nerviós? Jo, nerviós no, el que estic és enfeinat i ocupat i estic pensant la festa com anirà aquesta tarda, la primera trucada, ara me n'haig d'anar a veure uns inversors que em volen veure aquí una estona, hem d'acabar de lligar molts detalls, o sigui, hi ha moltes peces amb un operador de telecomunicacions que és complicat, no? Des del moment que algú es dona d'alta, els sistemes de facturació, els preus, comprovar que quadrin amb el mercat, les relacions amb l'operador de xarxa que et dona l'accés, hi ha moltíssimes peces, però l'ideal és anar col·locant persones de l'equip en els llocs clau i anar coordinant això. Però realment és estimulant, Senyor Ernest Pérez Mas, estarem molt atents als esdeveniments i a l'evolució d'aquesta companyia que neix avui en un moment tan singular per la història del país. Molt bé, moltes gràcies. A vostès. A vostès també, com sempre, fins una pròxima ocasió. La Caixa i Factor Energia han patrocinat l'Ara Bassas.